apropeu-vos i escolteu el pregó que us hem de dir. A tots els vilatans us faig saber que avui, Bellvís, torna a entrar la història, la llegenda del nostre poble. Avui comencen els filats. La festa per recordar la història de l'anella de Cal Bufalà. Tot seguit començarà. A tots aquells que us pugui interessar, apropeu-vos a la plaça. Malabars, titelles, focs, bandolers, l'exèrcit castellà, intrigues, ultratges i amor per damunt de tot. Apropeu-vos si voleu gaudir d'un espectacle únic. Apropeu-vos i disfruteu de la llegenda de Cal Bufalà. A tots els vilatans us faig saber que avui Bellvís torna a entrar a la història, la llegenda del nostre poble. Avui comencen els firals. La festa per recordar la història de l'anella de Cal Bufalà. Tot seguit començarà. A tots aquells que us pugui interessar, apropeu-vos a la plaça. Malabars, titelles, focs, bandolers, l'exèrcit castellà, intrigues, ultratges i amor per damunt de tot. Apropeu-vos si voleu gaudir d'un espectacle únic. Apropeu-vos i disfruteu de la llegenda de Cal Bufalà. Què diu la sileta petita? Molt bé. Molt bé? Ui! Una mica enredona aquesta sileta, Que és una mica enredona. Sí. La sileta és lo que fa. Ah, sí? I tu que ets enredon? I tu que ets enredon? Apropeu-vos i escolteu el pregó que us hem de dir.
A tots els vilatans us faig saber que avui Bellvís torna a entrar a la història. La llegenda del nostre poble. Avui comencen els firaus. La festa per recordar la història de l'anella de Cal Bufalà. Tot seguit començarà. A tots aquells que us pugui interessar, apropeu-vos a la plaça. Malabars, titelles, focs, bandolers, l'exèrcit castellà, intrigues, ultratges i amor per damunt de tot. Apropeu-vos si voleu gaudir d'un espectacle únic. Apropeu-vos i disfruteu de la llegenda de Cal